Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. A conseqüència de la crisi en aquest país, assistirem a un fenomen que feia moltes dècades que no es produïa. Probablement les generacions futures viuran pitjor que els seus pares. Esperem que no. Amb això es trencaria la idea de la continuïtat del progrés social. I pel que fa a la gent gran, s'està invertint el flux de solidaritat. És a dir, tot sovint són els avis els que estan ajudant les generacions més joves. Naturalment, això no vol dir que les persones de la tercera i la quarta edat no estiguin patint la crisi amb tanta intensitat. Ben al contrari. Tot i que la casuística és molt heterogènia, la gent gran constitueix un col·lectiu especialment vulnerable. Al programa d'avui parlarem d'aquesta qüestió i de diversos elements relacionats amb aquest segment de la població. Com estan evolucionant les relacions intergeneracionals? Tenim prou consideració vers la gent gran? A vegades els fills abusem una mica massa de la confiança de la gent gran i volem que sempre estiguin pendents de les nostres necessitats? En parlarem amb els nostres convidats, que són en primer lloc la senyora Josefina Soler, regidora de promoció de la gent gran de l'Ajuntament de Terrassa. Benvinguda. Benvingut. El senyor Joan Marimon, voluntari d'acompanyament de gent gran solidària de Terrassa. Benvingut. Benvingut. La senyora Esther Pascual, coordinadora de voluntariat d'Avis Món. Benvinguda. Moltes gràcies. I finalment la senyora Marina Zapata, responsable de voluntariat de Creu Roja a Terrassa i auxiliar de geriatria. Bona tarda. Des de la seva perspectiva privilegiada, perquè sempre estan doncs, tractant aquests temes relacionats amb la gent gran, com està patint aquest col·lectiu la crisi que ens afecta des de ja fa una bona colla d'anys, senyora Soler? Bé, jo penso que hi ha hagut un impacte molt important que ha conduït la crisi en aquests moments sobre la gent gran. Que abans ja hi havia necessitats, però aquestes necessitats estaven cobertes per l'estat del benestar i en aquest moment doncs hi ha la nova realitat d'aquesta crisi fa suportar sobre la gent gran situacions moltes vegades, doncs, com molt bé comentaves abans, com seria tot el sostén de l'economia moltes vegades dels fills i dels nets de la seva família. En paral·lel amb això, les persones grans penso que la crisi han rebut un impacte molt important pel que faria a tot el tema de la salut. A part de tota aquesta situació econòmica que dèiem que sustentaven a la família, però les retallades tan importants que hi ha hagut i les diferències, les desigualtats amb el que seria amb les seves pensions, que si bé han anat pujant, però el poder adquisitiu ha quedat molt per sota per la quantitat, per l'augment que hi ha hagut amb els serveis, amb l'aigua, la llum i amb tot aquest tema que et comentava de la salut, de les retallades. Bé, s'hi ha afegit el pagament dels medicaments. Ens trobem doncs, que la situació de desnonaments, d'ajut en els seus fills, doncs, ha portat una situació que la gent gran és difícil d'assumir a nivell personal. És un impacte que el reben emocionalment, que vegin ells que realment han estat persones que van anar conquistant la societat del benestar i que veien com els seus fills estaven en una situació molt més millor que no la que ells havien tingut i que ara estan veient aquesta realitat que els seus fills tenen una perspectiva de futur molt dolenta i que ells són els que realment estan donant-los totalment suport. Doncs potser pels fills sí que veuran doncs, que és un nou model, que tots hem de canviar, que els recursos que tenim tots hauran de ser diferents, però hi ha gent que això els hi ha impactat molt. Hi ha gent amb moltes depressions i gent que, en certa manera, segueix ajudant però ha tirat la tovallola. No? Uh-huh. Jo amb aquest tema de salut hi afegiríem doncs, el que les persones grans... hi ha gent que és molt autònoma, però hi ha gent que té un nivell de dependència que, per exemple, una persona amb cataractes és molt fàcil que amb una intervenció milloris la seva independència i clar, tal com està la situació amb les llistes d'espera, aquesta persona ha d'estar doncs, en una situació doncs, molt més dependent, doncs, com seria un tema d'una pròtesi de genoll i tot això doncs, el que fa doncs, és que sigui una persona molt més dependent d'aquesta realitat i això també els impacta emocionalment. És un impacte bé, que jo penso que a nivell personal és molt, molt important. Uh-huh. Senyor Marimon, com es viu des del col·lectiu de gent solidària de Terrassa aquesta bé, situació? Jo aquesta situació, a mi el que em preocupa bastant és que en una època, com molt bé ha dit la Josefina Soler,
de problemes de falta de treball, d'una crisi enorme que hi ha, de falta d'ingressos. Llavors resulta que molts avis amb pensions més aviat molt baixes, perquè imaginem-nos persones que tindran 80 o 85 anys i que hagin estat treballant a una empresa tèxtil, que és el que hi ha més aquí a Terrassa, i que no hagi tingut un càrrec massa important. Quines són les seves pensions? Realment són molt baixes, les d'aquestes persones. I a vegades encara aquestes persones tenen d'ajudar a la família. Després hi ha una altra cosa, que referent, diguéssim, com a voluntari, que sóc de gent solidària, veig que moltes d'aquestes persones, quan la família es veu ofegada perquè aquella persona doncs, té moltes demències, té molts problemes, i els tenen d'ingressar en una residència, les residències avui valen molts cèntims. Valen, vull dir, diguem-ne, per les pensions que hi ha, les residències són molt cares. I ho entenc que siguin cares perquè, és clar, una persona que tingui una quantitat de demències molt important necessita d'uns cuidados que necessita molta gent. Jo també ho entenc. I tota aquesta gent costa. I llavors, el que paguen, doncs, val molt, no? I llavors penses fins a quin punt aquestes persones ho poden arribar a suportar. I això és una cosa molt preocupant. Senyora Pasqual, vostè des d'Avismont també doncs, viu molt de prop una casuística molt variada, no? Respecte a la gent gran. Nosaltres, les persones que tenem des d'Avismont, són persones del col·lectiu que parlava el company, persones amb pensions mínimes, amb pensions no contributives, amb pocs recursos. Diguem que per aquestes persones fa anys que viuen en crisi, però la crisi actual doncs, ha augmentat els preus dels serveis bàsics, els preus de la llum, els preus de l'aigua. Comprar una ampolla de butà doncs, per una persona que potser està cobrant 395 euros i paga el lloguer doncs, és un problema. I en quant a la família, ens trobem que a vegades doncs, les persones que tenem nosaltres no és que tinguin fills, sinó que els fills estan voltant per Europa, per Espanya, buscant feina. Clar, la dispersió de la família... Aquest és un altre problema. Doncs és important ara i l'angoixa, a més, que això els hi produeix, l'angoixa de tinc un fill visquent fora de Catalunya, no sé si s'està guanyant bé la vida, si no se l'està guanyant bé, una angoixa afegida a la seva situació econòmica. I a més, tot aquest discurs de que les pensions ens costen tant a la societat, de que les pensions incrementen el dèficit del nostre país, doncs crec que també és un discurs que està fent molt mal a les persones grans que han treballat tota la vida per tindre unes pensions dignes que en molts casos ni tenen. Senyora Zapata, des de Creu Roja, com es veu això? Bé, la crisi és com estan dient els meus companys, sí que és realment afecta, però no només a la gent gran, sinó hi ha aquests efectes col·laterals que sempre s'han parlat, no? I els efectes col·laterals doncs, és la família, són els nets, són aquelles persones que són dependents completament, depenen d'un cuidador que no poden ingressar en una residència, aquest cuidador també està patint, són aquelles, tot aquell àmbit de pobresa en el que estan movent totes aquestes famílies i famílies desestructurades, a més. Abans els avis depenien de la família, ara la família depèn dels avis moltes vegades, o de la gent gran. No només hi ha desnonaments per part dels fills, sinó hi ha desnonaments també dels pares, que són els que han validat la compra d'aquest pis. O sigui que gent gran que es pot veure a dintre de res doncs, sense una vivenda. I també tots aquells efectes col·laterals a nivell de la psique, que realment la seva activitat es veu minvada, inclús les seves activitats, accions cognitives també es veuen minvades, psíquicament estan malament per l'estrès, bueno, és un deterioro no només físic, sinó també és mental. Hi ha dades que precisament ha fet pública Creu Roja de Catalunya que són preocupants i molt significatives. Gairebé un 20% de la gent gran ha hagut d'ajudar els seus fills per primera vegada en aquests dos darrers anys i un 30% es priva de rutines tan normals com, per exemple, revisar-se la graduació de les ulleres o anar al dentista. Sí, sí. Això
diguem, i tant, un 20%, sí. Per exemple, no pot comprar amb regularitat carn ni peix. Això és realment molt preocupant. Això volia comentar jo, element... que ha canviat els hàbits de l'alimentació. Sí, sí, sí. Perquè, per això, perquè no, aviam, amb pensions de 500, 600 euros o de la mitja seria de 800 euros, ha fet que canviïn els hàbits alimentaris. Fa també, doncs, que, com comentava la Marina, el fet de que gent, avis que estan en una residència, els han tret per poder cobrar la paga del cuidador de la llei de la dependència, la que es cobra, perquè ja, bueno, és un dret, però no va ser una llei molt maca, però que ha tingut molts problemes d'aplicació. Una llei, jo penso, una llei que quan comentava que abans hi havia necessitats, hi havia desigualtats perquè les vídues cobraven salaris molt baixos, però hi havia una cobertura social que protegia, doncs, amb aquestes lleis, amb nivell, doncs, bueno, de la sanitat universal, però en aquests moments, doncs, bueno, doncs, com tu dius, la gent, les ulleres, doncs, no se les fan, medicaments, gent que no pren medicaments, tot i que per sort han tret l'euro per recepta, però la petita part que han de pagar, doncs, a ells els afecta molt. I tenim en compte que ara en aquests moments ja s'està plantejant, doncs, el pagament de totes les pròtesis, que es pagarà segurament, i d'altres serveis com d'ambulàncies, que es pagarà en proporció de les rendes. Doncs estem parlant de rendes tan mínimes i amb un augment tan important de tots els serveis com comentàvem, que bé, que és insostenible, és insostenible. De fet, a vegades parlem del col·lectiu de la gent gran com si fos un grup molt homogeni, i no ho és. No. Hi ha situacions socioeconòmiques molt diferents. Sí. Això ens hauria de portar a revisar algunes polítiques d'universalitat, de determinades gratuïtats o unificacions? És a dir, per exemple, determinats títols de transport potser no caldria que fossin universalment gratuïts a partir dels 65 anys. Convindria fer aquest tipus de revisió o no? El problema que hi ha és que si parlem de, sobretot, aquest col·lectiu de gent que tenen aquestes pensions tan baixes, aquestes persones, si per exemple poden agafar l'autobús o poden agafar algunes coses i els hi surt gratis, potser també és un detall, almenys per aquestes persones, perquè ara precisament el que feia un moment que parlava la Josefina Soler, doncs m'ha vingut a la memòria que jo tota la vida he estat amb l'alimentació. Jo recordo, clar, són 48 anys que hi vaig ser, que antigament i durant molts anys la gent amb alimentació valorava molt la qualitat. Doncs ara, i possiblement pel problema econòmic, que jo ho entenc, hem de tenir en compte que hi ha viudes avui que estan cobrant que no arriben ni els 400 euros. La Josefina Soler això ho deu conèixer bastant, aquest tema, m'imagino. Bueno, com tothom, no? La gent que està doncs aquí representant. Aquestes persones, quan van al supermercat, què tenen de comprar? Si una senyora que és viuda, que li donen, no sé si és el 50 o el 52%, que això també és molt injust, perquè aquella persona, si pagarà, o sigui, si no té cap altra pensió, pagarà igualment la llum de quan vivia amb el seu marit, pagarà l'aigua igual, i ho pagarà tot, doncs la pensió és molt reduïda. Doncs què passa? Quan va al súper, comprar marques blanques. Per què les marques blanques? Perquè són més barates. La qualitat és la mateixa? Posem un interrogant. Jo diria que no. Però, com per tot no dona, ens hem d'acostumar a això. I això és molt lamentable. Sí, sobretot preocupant, és molt lamentable. El més preocupant, realment, morir-se de gana a Espanya i a Catalunya no es mora ningú. El més preocupant és que estan mal nodrits, això sí. La gent s'ha oblidat realment del que necessita menjar un cop a la setmana peix, un cop a la setmana carn, d'això s'oblida, però per què? No realment perquè vulguin oblidar-se, és que no els hi arriba. Hi ha persones que en el peix ja no hi pensen si per no això, és per ja, Nadal. Sí, sí. El fet d'allò que proposaves, és molta gent, això ja seria qüestió a nivell d'altres entitats, però moltes vegades s'ha plantejat, hem plantejat entre la gent gran, doncs el fet de discriminar una mica els que tenen les rendes més baixes per poder utilitzar transport, però no deixa de ser una discriminació, perquè aquell que té una renda tan molt alta o normal també ha estat cotitzant tota la seva vida i penso que té els mateixos drets, em penso, i seria discriminar. La senyora Pasqual, volia intervenir. Perdona, No, em referia doncs una mica al que comentaves, que no és poder que no puguin comprar una marca blanca, sinó sobretot, jo penso que es noten productes frescos,
tan necessaris, la fruita, la verdura, el peix, la carn. Nosaltres, des de Bismont, per exemple, doncs, a 50 persones se'ls envia un lot d'aliments bàsics. Sí, sí. Perquè, bueno, per això, bueno, per la impossibilitat d'accedir a fer una compra completa. Exacte. Esther, ets l'Esther, eh? Sí. Nosaltres també, a través de Gent Solidària, la Gent Solidària mensualment fem 190 lots. Hasta fa il·lusió, no arribem als 200, però gairebé, no? I bé, també l'altre dia parlava amb un company que també hem vist que d'uns anys aquesta part, diguéssim, el pobre d'abans ara és un altre tipus de pobre, també. A vegades queda esperat de que hi ha persones que per vergonya, diguéssim, perquè els hi fa molta pena perquè havien estat en un estament social molt diferent, ni s'atreveixen, diguéssim, a demanar, però que ho necessiten. I estem d'aquesta manera. I aquest col·lectiu normalment són dones vídues, per lo que comentaves. I moltes, exacte, dones vídues, i persones que a la millor doncs estan pagant una hipoteca, i és un matrimoni que primerament va quedar ell al paro, però encara treballava la senyora, ara resulta que està al paro ell i ella, i, bueno, i amb angúnia el paro arriba un moment que s'acaba. I és així, i estan pagant una hipoteca, i no parlem llavors dels problemes del tema dels pisos, que això ja potser ja portaria tot un capítol, no? Després hi entrarem. Hi ha un concepte del qual cada vegada se'n parla més i que molta gent no havíem sentit anomenar fa 3 o 4 anys, que és el de pobresa energètica. Què hem d'entendre, per exemple, senyora Pasqual, per pobresa energètica? Doncs és aquest... El tindre que comptar tant a final de mes, doncs a vegades entres a cases de persones grans que veus que tenen una única bombeta encesa en tot el pis, que arriben els dies de fred i aquella casa està freda. I et comenta, diu, és que jo no puc endollar doncs, l'estufa elèctrica tot el que voldria, perquè si no, no la poder pagar. I gent que es posa més roba al damunt per evitar, diguéssim, d'encendre l'estufa o el sistema que tenen. Suposo que diferents ONGs, Creu Roja també ho té el programa aquest per anar en contra una miqueta de la crisi, aleshores, quan hi ha onades de fred, sobretot, doncs ens posem en contacte amb la gent gran i ens posem, i els hi diem, detectem, intentem fer una detecció dels problemes de calefacció, etc. I el que sí, els hi podem oferir doncs, petits estris o petites eines doncs, per poder consumir menys, com per exemple bombetes de baix consum, per exemple doncs, posar cortines a les finestres per tenir més escalfor a les cases. Vull dir que des de diferents ONGs, allò que estan comentant, no? que sembla que estiguin una miqueta desvalits, no? La gent gran, inclús hi ha molta gent, doncs, a part que té accés a aquests programes, té també accés doncs, al menjar, allò que comentaves, no? Sí, hi ha gent que li costa molt d'anar, però bueno, ara s'estan repartint aliments, no només aliments, productes de neteja, productes d'higiene personal, s'està repartint també des de diferents entitats i diferents administracions, i la gent té accés a tot això. És a dir, per això comentava. Pobresa, sí que hi ha, però no aquella pobresa entesa com en aquells anys, no?, després de la guerra, etc. És que jo amb això, Marina, et diria una cosa, que la gent, potser, en general, afortunadament, la gent s'ha sensibilitzat molt. Molt. Perquè jo ho veig amb diferents coses, perquè ara això que tu explicaves del tema de buscar sistemes doncs, per aquella casa que no gastin tant i portar-los el que els hi faci falta. No? Bé, inclús, jo sé, per exemple, que amb Gent Solidària, inclús a vegades doncs, una persona que no ha pogut arribar a pagar una factura del que fos, ha anat i se'ls hi ha... Gent Solidària ho ha pagat. Vull dir que sort n'hi ha. I sort hi ha que també hi ha molta sensibilitat perquè hi ha una sèrie d'entitats també que col·laboren, perquè amb això, per exemple, mateix del Banc dels Aliments, sort tenim, perquè hi col·labora molta gent als bancs d'aliments, oi? I doncs mira, ens anem sortint... I una puntualització molt important, i és el fet de la solidaritat veïnal.
Ah, sí, ens hem trobat uns focus de i veïns tant. Que realment són supersolidaris i que ajuden el veí. Vull dir que... De fet, la crisi, evidentment, és una situació d'emergència i desagradable, però també té algunes derivades positives, sí, no? Com l'esperit solidari de la gent, o a vegades la necessitat d'aguditzar l'enginy, no? Per trobar solucions imaginatives, no? Allà on no hi ha això recursos també. Hi ha imaginació. No? Això també. Senyora Soler, sembla que volia intervenir. No, sí, aviam, jo respecte a les persones grans, a la pobresa aquesta energètica, estem parlant de persones precisament que venen d'una història que han vingut de menys, que han anat a més. Llavors això són sí. Persones que dins de la seva problemàtica de l'impacte que els hi causa aquesta crisi i el haver de ajudar tant a les seves famílies, que penso que l'impacte és més per aquí per ells, no el que ells passen, sinó el fet de que veure que una mica el que he comentat abans, que la seva generació posterior, que eren els seus fills, que van arribar a un nivell de benestar i que ara aquestes persones grans o aquests pares o aquests avis veuen que això no té futur pels seus fills, els joves ho veuen de diferent manera perquè tenen la joventut i pensen, doncs, i perquè és veritat, és un nou context i tot haurem de canviar. No tornarem a estar mai com abans. I els avis no pateixen per ells, sinó el que pateixen és per aquests fills que tenen aquesta realitat. Jo penso que tot això del banc d'aliments i tot el que hi ha és un... Aviam, això no... És un treball i una solidaritat d'un valor importantíssim. Però és que hi ha d'haver més coses que això. Ens hem de reinventar. Hem de trobar altres mecanismes que ens permetin que la gent no tingui que anar a buscar un lot d'aliments, perquè un lot d'aliments, i gràcies a la gent que ho dona, i per sort, i això no, però hem de buscar altres elements, perquè tot i així hi ha molta solidaritat, i Terrassa és una ciutat, de veritat, m'imagino que jo parlo per la nostra ciutat, amb tantes entitats i amb tanta solidaritat, però hi ha un punt que jo crec que falta, és el veïnatge. Sí que hi ha veïns, però aquells veïns que hi havia abans, els avis que compartien, que estaven amb la veïna del costat, quan no la veien, trucaven a la veïna. I això actualment es dona potser a les zones rurals, quan no veuen que puja la persiana aquella persona, la persona de la zona rural cuida més d'això. I avui dia amb els blocs de pisos, jo personalment conec molt poc a la gent que viu davant de casa meva, i els blocs, i aquest veïnatge... Jo crec que les ONGs, l'Ajuntament, les polítiques socials, les entitats com les vostres, haurem de muntar xarxes perquè els veïns, els comerços, s'impliquin al veure què passa amb aquella persona que avui no ha vingut al casal. Quants dies fa que no ve aquesta persona? Qui ha d'anar allà a veure què li passa a aquella persona? Perquè una mica són la gent que deia que tiren la tovallola, que diuen... Bueno, no val la pena lluitar... No val la pena lluitar, però una bona solidaritat d'un bon veí, d'un comerciant... Mira, fa temps que no ve la Maria, la gent de l'entorn... Sí, però perdona, la gent el que més hem ha de abocat, buscar el que més xarxes. Abocat, sí, però el que més s'ha abocat en aquest moment, potser han deixat una miqueta més aquest aspecte emocional i s'han abocat més doncs, a recollir aliments, per exemple, i en els carritos solidaris a les porteries... O la gent, és una altra manera també de... Sí. I com que la realitat és d'ara, sí que hem de fer un plantejament de futur, evidentment, no podem continuar així, però és que la realitat és ara i aquesta realitat és que la gent necessita menjar i necessita una sèrie de mitjans per sobreviure. És que això sí, això ha de continuar, jo no discuteixo. Estic totalment d'acord perquè això... És palpable, la realitat és la que és, i això encara creixerà, hi ha un moviment molt important, però hem de buscar de que la gent no quedi exclosa dins de casa seva. Evident. Hi ha molta gent que no surt de casa, i aquesta gent l'hem de detectar. Quan parlo d'això no parlo de que no haguem de fer això, evidentment, perquè no faríem res. Si tu veus que la Maria no obre la finestra i no té menjar, necessitem aquest suport. Però en paral·lel necessitem doncs, aquest treball comunitari de bon veïnatge, perquè el context és tan diferent que haurem de canviar els valors, i els valors tenen que tornar a ser doncs, els valors. Aquesta solidaritat, jo crec que sumarem molt, precisament això que nou que ha sorgit, que dèiem que abans no hi era, que és la solidaritat amb els aliments, les entitats,
però implicar els veïns amb tota aquesta activitat de bon veïnatge del comerç, que la gent no quedi exclosa a casa i que construïm una ciutat per tothom. No pensem la gent gran, una ciutat per tothom. Estic totalment d'acord. Bueno, això que estaves parlant, a mi és clar, jo també sóc fill de Terrassa, oi? De pares terrassencs i avis, jo recordo, és clar, que recordo un Terrassa de 50.000 habitants, potser, quan jo vaig néixer, no? I això que deies, clar, quan a la millor un veí, jo vivia en uns pisos, i quan un veí sabia que el seu veí, doncs, estava la família malalta, venia la senyora del costat, que et falta alguna cosa? Mira, et porto una olla de caldo, per exemple. I tant. I s'agraïa molt, perquè a la millor aquella senyora, i més en aquella època, que els senyors eren... Bueno, jo ja m'he anat europeïtzant una mica, però no del tot, oi? Però vull dir que eren bastant nuls a la cuina, doncs s'agraïa molt que la senyora Pepita o la senyora Rosa et portés una olla de caldo a la senyora Maria, per dir-ho d'una manera, no? I això s'agraïa molt. El que passa que, clar, llavors era un Terrassa més petit, la gent es coneixien. Què passa actualment? Hi ha una quantitat de blocs de pisos que el que viu el primer primera desconeix el primer sisè, per exemple. No es coneixen. Si es veuen en l'ascensor, segurament, jo no hi visc, no visc en aquests pisos de tanta gent, però segurament doncs, per educació se saludaran, però un no sap ni com es diu amb l'altre. Esclar, en els pobles, això que deies, verdaderament és així encara. Jo crec que molts pobles encara continua això. I potser hem de tornar en allò. Perdó. Una mica coincidint amb el que dèieu. Jo penso que una de les coses molt importants que es pot fer amb aquestes persones grans és donar-li el suport emocional. Vull dir, la majoria de voluntariat que es fa, per exemple, des de Bismont, és aquestes visites setmanals per evitar l'exclusió social. Sí. Una persona que es veu en una situació precària econòmicament, el més fàcil que faci és tancar-se a casa, recluir-se i tornar a sortir, tornar a formar part de la societat, penso que és bàsic. Que és el que comentàvem, no? És la detecció, és a dir, abans ho comentàvem també, abans d'entrar al programa, comentàvem que la detecció es fa a través de serveis socials, moltes vegades, ambulatoris o voluntaris. A Creu Roja també, la típica trucada, com estàs, anem a detectar aquest problema. El que diu Josefina és una miqueta, suposo que t'he entès, no? És una miqueta és conscienciar a cada comunitat, val, a cada veïnat, conscienciar de que hi ha veïns al costat i que alguna vegada aquell veí pot tenir una necessitat doncs, com ho comuniqui. Evidentment, totes les ONGs tenim recursos. Referent a això, a Barcelona hi ha un projecte que Creu Roja interveniu, que es diu Projecte Radars. Hi ha radars comercials, sí, radars veïnals, que són gent que va detectant porta per porta, sabent que hi ha una persona que viu sola, doncs detectant... El comerciant, el forn de pa, doncs mira, la senyora Maria, que ve cada dia a les 9 del matí, fa dos dies que no la veig. I poden comunicar doncs, que la senyora Maria, hi ha un telèfon de contacte, que la senyora Maria doncs, fa dos dies que no va comprar el pa. I penso que aquesta xarxa comunitària, aquesta xarxa de bon veïnatge de tota la vida... Bueno, ens ha de donar el reforç que en aquests moments necessitem. Això és, jo volia anar aquí, vull dir, l'altre és, això ha de seguir i ha de créixer. Perquè hem de canviar. Però i precisament per la quantitat d'entitats i de centres que hi ha, de casals de gent gran, de dones, de quantitat d'activitat que es mouen a la ciutat i a les diferents ciutats, és tan fàcil amb un casal de gent gran que la Junta... Això és tot un projecte, aquest projecte que has explicat, jo és que el trobo interessantíssim, jo ja el conec una mica. El casal de per exemple, un casal de gent gran que es coneixen tots, que la Junta diu, coi, fa tant temps que no ve... Tampoc fa falta que sigui de serveis socials, que ja està bé, però hi ha altres mecanismes. Per què no ve aquesta persona? Què passa aquí? I contactar amb aquesta persona, les dones, la quantitat d'entitats de dones que es reuneixin... Què li passa a l'altre? Això són noves eines, nous recursos que ens obliga
anar pues, tenint no, pues, me, nous recursos per poder evitar l'aïllament. I jo sé que hi ha aquest problema de la ciutat. Som molts habitants, però la red es fa aviat. Quan un comença a caminar, el tema que ells coneixen del rebost i de lo que fan i que vostè... Que esteu amb aquest treball, ha crescut enorme. I la solidaritat de Terrassa, hi ha quantitats actes que es fan que tothom ja pensa en la recollida d'aliments. Doncs segur que nosaltres, en aquesta construcció, des dels casals, des dels centres, es pot anar teixint això. I els joves, els fills de la gent que hi treballi, és una manera d'educar en valors, de que tornin els valors pues, del veïnatge, de la solidaritat, del que et passes pel costat i no et saludes. Són, bueno, potser són il·lusions, però jo crec que són fàcils de algunes coses, d'alguna manera, tornar al que ja havia estat, una mica. Sí, més o menys. Amb les avantatges d'avui dia, de les noves tecnologies, del poder treballar en xarxa, de la formació que tenim... Sí, no, i tant. És... Que avui dia es pot fer millor i tot. Clar, evitar, és canalitzar i evitar sobretot la claudicació. Molta gent claudica, queda a casa seva i ja està. I s'aparta completament del que és tota la xarxa social. Sí, per això jo realment crec que la feina, diguem-ne, del voluntari avui és molt important. I tant. És molt important de diferents prismes. Perquè, per exemple, hi ha un exemple, aquella senyora que ha quedat viuda, que està en un cinquè pis, sense ascensor, que encara n'hi ha de casos d'aquests, i que té molts problemes per baixar. Doncs, si almenys hi ha algun voluntari que de quan en quan la va a buscar, què, senyora Maria, anem a donar un vol? Vinga, anem a prendre un cafè. Per cert, que molts d'aquests voluntaris són gent gran, precisament. Cal destacar que aquest segment de població, el voluntariat està augmentant moltíssim, no? Sí, jo més aviat, l'experiència, bueno, a través de gent solidària, bueno, hi ha de diferents edats, però és el que tu dius, que més aviat gent gran. Llavors jo intervinc molt aquí a Torrefalguera. Hi vaig tres tardes cada setmana i els meus companys voluntaris, no precisament de gent solidària i d'altres entitats, n'hi ha de diferents llocs, no? Doncs veig que més aviat són gent més aviat de grans, ja més o menys jubilats. Aquesta és la veritat. És el que m'havien comentat abans a la tertúlia. Doncs no tots la gent gran és receptor d'aquestes ajudes, sinó que aquesta gent gran es solidaritza, també sensibilitza amb el problema i és voluntària. Nosaltres a Creu Roja és que ens hem sobtat de la quantitat de gent gran que venen. Però gent que, a més, pot ser fins i tot usuària dels tallers de memòria, dels tallers d'aprenentatge, però a part de ser usuari, també és voluntari. No només és receptor, sinó també és voluntari, està molt sensibilitzat. De fet, hi ha molta gent gran que manifesta que aquesta segurament és la crisi més greu que ha patit, i mira que n'han patit unes quantes, pel fet diferencial aquest, que no veuen futur per als seus fills. Sí. Esperem no transmetre un missatge massa negatiu, però ells és el que et diuen, no? Jo, aleshores, sí, però és el que es diu bastant. Jo crec que hem de ser optimistes i que arribarà un moment que tot això té de canviar. Donar la volta. Té de canviar i té de donar la volta. Té una sanguar. Ara, el problema que avui també tenim, que és clar, poses la televisió, la gran majoria... Bombardeig constant de missatges negatius. Llegeixes el diari, també. O sigui que, és clar... Hi ha qui diu que no hi ha hagut una revolta social més gran en aquest país, gràcies, en bona mesura, a la xarxa social que han constituït la gent gran. Estan d'acord amb aquesta apreciació? Jo sí, imagina tu que no hi haguessin les entitats com elles, la quantitat d'entitats... i que la gent no pogués menjar. Mm. És que, bueno, això, aviam, és una necessitat vital i que és facilíssim que això faci que la gent que no és un luxe. Estigui al carrer. Vull dir, oh, i tant, i tant. Això és així. Jo, hem de donar missatge d'esperança i de futur, perquè potser sí que ens havíem situat en un model, no l'estat del benestar, que això és el que hem de mantenir, sinó potser un model de consumisme tots... tothom superior a les nostres forces. No, que l'hem de canviar, perquè hem de pensar doncs, de que les desigualtats i la redistribució de la riquesa ha d'estar molt més igualitària. Exacte. Jo m'agradaria doncs,
comentar doncs, que potser hauríem de tenir uns reptes, reptes importants, reptes que a partir de les necessitats que es veu a tota, que veuen totes les entitats, reptes doncs, importants com seria doncs, el de l'alimentació, el de la salut, temes de dependència, temes d'habitatge, temes de les pensions, que tot això que angoixa tant a la gent, les entitats i les ONGs, tots hem de intentar doncs, una mica reinventar-nos amb aquest tema i buscar recursos dins de lo que no de serien que econòmics per poder intentar donar sortida a totes aquestes necessitats per disminuir aquest impacte psicològic i tan important i emocional de les persones grans i fer disminuir una mica aquesta falta, aquesta desesperança en un futur pels nostres joves. Una mica hauríem... Sí, de tota manera, desigualtat en el poder adquisitiu és evitable, però en aquest moment és una realitat que hi ha. Però jo penso que sí que s'hauria de canalitzar molt i donar molta veu perquè la gent sàpiga que hi ha recursos. Hi ha recursos i penso que hi ha moltes entitats que ho estan fent perquè, com a mínim, emocionalment, puguem pujar una miqueta l'autoestima, que això s'està perdent molt a la gent gran també, i que hi ha recursos per crear novament una xarxa social que moltes vegades la gent gran ha perdut, sobretot tots per aquest tema. No? Com a mínim, de moment, aquesta és la realitat i la realitat que hem de donar, siguem una miqueta positius, val? Dintre d'aquesta realitat siguem una miqueta positius, com a mínim, dir-los que no estan sols. Dir-los que no estan sols. Que és molt important això que dèieu, el fet de que per una banda hi ha recursos i per altra banda hi ha molts voluntaris que són persones grans que estan fent aquesta xarxa de suport a altres persones grans i que això per ell mateix ha de donar valor al col·lectiu de persones grans que teniu una experiència i que teniu un bagatge que els altres ens n'hem d'aprofitar en aquest moment que, bueno, que hi ha una manca d'altres tipus de recursos. No, no, i que com hem dit, realment, doncs, en època precisament de crisi com la que estem passant, el tema del voluntariat és molt important. Molt important. I jo realment crec que moltes persones doncs, que a la millor no ho han fet mai o no saben exactament el que és, doncs els convidaria que un dia ho provessin, encara que de moment no es comprometessin. I penso que hi trobarien, doncs, unes satisfaccions personals que l'ajudarien a poder tirar endavant. I aviam, jo només dic una cosa, que per un pensionista, jo sóc pensionista ja fa 4 anys, no per això tens de deixar de fer les activitats que tu havies pensat de jove. Jo faig excursionisme, jo canto amb una coral, jo m'agrada molt la música, l'òpera, jo faig tot, però destino unes hores cada setmana amb allò. I si penso que cada persona jubilada pot anar fent això, doncs tot pot anar funcionant millor, d'alguna manera. I acaba sent molt gratificant, no? I acaba sent siguen gratificant, dona, no? Perquè a més són una sèrie d'experiències. Jo, per exemple, porto casos amb persones amb demències fortes. Persones que la millor, ara concretament en tinc una, que només em diu sí i no, no sap dir res més. Em diu alguna paraula suelta que no entenc, però ja ens hem arribat a entendre. Amb la mirada, amb el tacte amb la mà, amb uns massatges que li faig, i jo diria que aquesta persona s'ho està passant bé, i perquè es nota això, es nota. I doncs, no sé, vull dir que... I tinc temps, a més d'altres coses, vull dir que no tens de quedar només amb una cosa sola, faig diferents. A la Coral de Creu Roja no t'hi vist, per això, No, jo canto a la Coral Joventut Terrassenca. Ah, molt bé. I amb els joves, que pensava amb els joves, que també dèiem, doncs, amb aquest bueno, amb aquesta realitat de la manca d'oportunitats laborals, de la manca d'oportunitats dels joves, cada vegada també, tot i que el gruix, per exemple, d'Avismont també és la immensa majoria de voluntaris dels 300 que tenim, jo diria que 260 són persones doncs, ja d'una certa edat, doncs cada vegada també la crisi acosta a gent jove a fer el voluntariat. I penso que això és una de les poques coses o de les coses positives que ens està portant aquesta situació. No podem parlar tampoc d'aquest cercle viciós de desesperança, perquè inclús hi ha gent que treu aquest recurs, a veure, no tinc,
per anar-me a la discoteca. Hi ha molts joves que han vingut també a Creu Roja, no tinc per anar a la discoteca, no tinc ganes, però vinc a fer un voluntariat. Val? I aleshores, bueno, és un enriquiment que segurament ells ni s'ho podien esperar. Per això que no podem donar un missatge massa desesperança, ni... Vale? Això mai. Vale? Mai. Això mai. Potser moltes vegades hi ha persones que pensen que la felicitat resideix en tenir, en posseir, en comprar. I moltes vegades segurament la felicitat està en fer, i sobretot si són feines de voluntariat o feines creatives, d'una manera molt especial, no? Sí, sí. Estaríem d'acord amb això? Sí, aviam, una mica és el que he comentat abans, que ens vam situar en un nivell de consumisme que això s'ha de canviar. I en la mesura que aquestes xarxes que estem dient i aquestes relacions intergeneracionals que s'apropen a les entitats i que ells és una manera d'anar construint, pues, els valors una mica d'ells del futur, de llibertat, de responsabilitat, de respecte a la persona. I és, bé, jo crec que això no? Segur que és un tema que anirà per aquí i claríssim. I també hi ha un element afegit, si em permet, que és que abans a moltes cases hi havia una àvia o una àvia. Sí. Això s'ha anat perdent, però fora bo que tinguéssim present que les relacions intergeneracionals per si mateixes poden ser llàstima, molt positives, per a dues parts, no? Perquè es pot aprendre molt, no? Home, jo penso que s'ha perdut molt, però del tot no. Jo sempre dic als meus fills, als meus nebots, jo sempre he vist com han estimat els avis, els han estimat molt. És curiós, és que normalment els nets estimen molt els avis, eh? I fixeu-vos ara inclús de petitons, eh? I això els hi queda, eh? Encara potser no tinguin l'avi a casa, però els hi queda aquesta estimació. Tu veus nens petits, perquè potser també s'ha fomentat això que un temps enrere dèiem els avis només van a buscar els nets. Ara, a més d'anar a buscar els nets, tenen que sostenir econòmicament a la família, no? Però això ha sigut bo també, eh? Amb les seves, aviam, dins de cal respecte a l'espai i el temps dels avis, no? Però també ha estat bo, perquè aquesta relació fa mantenir, pues, aquest afecte i aquesta estimació cap a les persones grans. Jo llavors també només voldria fer un curtet, eh? El tema, doncs, de les persones grans, nosaltres l'esperança de vida s'ha allargat tantíssim i jo vull parlar de persones grans, no vull parlar de persones grans ni una mica el que dèiem tercera, quarta edat, no. Parlem de persones grans autònomes, parlem de persones grans més o menys dependents i parlem de persones grans dependents, com ens explicava abans, perquè les persones, pues, amb demència, les persones que estan en residències, no? Però parlem de persones autònomes, de persones amb un, tant físicament com cognitivament, i persones que poden donar moltíssim i que estan donant moltíssim i que bé són un futur de millorar, bueno, de donar una societat, doncs, justa, construir una societat entre tots, una societat per tothom, per totes les edats. Per això, sí, perquè sí. No arribin a aquest deteriorament, s'ha de fer, doncs, aquesta detecció, no? I canalitzar-los cap als recursos que hi ha, perquè puguin, que no s'empobreixin socialment, sinó que puguin continuar en la xarxa social. I d'aquesta manera no hi haurà deteriorament, evidentment. Però jo no estic d'acord en que els avis s'hagin perdut. Jo sóc àvia, eh? I no estic d'acord. L'únic que els avis ara no hi viuen, normalment a la vivenda de la família. Però és igual, és igual. La relació pràcticament és la mateixa. No és tan diària, però possiblement més intensa. Jo sempre parlo de la relació entre qualitat-quantitat, val? I jo penso que la quantitat no dona tanta qualitat, no? Jo volia afegir que sí, que aquestes persones grans més dependents tampoc, vull dir que també s'ha de plantejar què s'ha de seguir fent perquè segueixin integrades, no estiguin excloses de tota aquesta xarxa que formem tots plegats la societat. Té aquesta prevenció. Vull dir que sí que hi ha tot el tema de prevenció, però després també hi ha tot el tema de més atenció amb les persones conforme ho anem necessitant. Jo precisament, a través de l'experiència que tinc amb Torres Falguera, veig que avui, o sigui, es fan moltes coses per ells, saps què vull dir? O sigui, se'ls està fent, si volen fer un curs de català, poden fer-ho. Si, per exemple, doncs, s'ha també creat una coral de gent d'allà, de la residència,
i contínuament es fan coses. És que parla d'una molt bona residència. Sí, sí, sí. Aviam, hi ha desigualtats amb les residències. Això com també, hi ha desigualtats amb tot el col·lectiu, no? Però hi ha desigualtats molt importants. No, ja ho sé. Està ja parlant d'una residència amb molt bona atenció, sí, i amb sí, tot sí, aquest respecte, i això és el que hauria de ser, perquè una residència hauria de ser una segona casa, la seva casa, perquè totalment és la casa, ells van deixar la seva casa, i hauria de ser la seva casa, amb uns valors familiars que no serien tan individuals, serien col·lectius, però això és un valor fonamental. I aquí és on vaig a l'atenció que comentaves. És, aquesta atenció s'ha de donar, però s'ha de donar bé, perquè hi ha moltes desigualtats. I és lamentable, perquè penso que el que fa un moment deies que bé, que totes les residències haurien de tenir més o menys el mateix nivell d'atenció, el mateix nivell de cuidados, de fer coses per la gent, perquè encara que es facin gran, doncs tenen dret a una sèrie d'activitats. Vull dir, una persona gran no té d'estar contínuament allà sentada amb un silló mirant la tele tot el dia, això no. Vull dir, té de tenir activitats, oi? Però, i també pensar en el col·lectiu de persones grans que han decidit seguir visquent en el seu domicili. Això també. Sí, aquí també hi ha tot un altre... És un altre camp. Sí, en general, què prefereixen la gent gran? Romandre a casa seva fins que sigui possible amb atenció domiciliària o ser ingressats en una residència per bé que estigui? No, més aviat romandre a casa seva. Romandre a casa seva és el que més això sempre desitgen. Inclús si som dependents, demanen a la família que se'n cuidin, que aquí és l'altre tema, jo que us comentava dels efectes col·laterals, no?, que pot tenir doncs, la vellesa, que no és tan activa, de vellesa de més dependència, en relació amb els cuidadors informals, que aquests cuidadors informals també s'han de cuidar. Clar, aquí el que sap greu és que s'hagi perdut una mica l'estat del benestar, perquè com comentàvem abans, la llei de la dependència era una molt bona llei que donava valor al cuidador i donava la possibilitat de que la persona es pogués quedar a casa. El temps que una persona tenia la teleassistència podia ser independent. Quan les necessitats eren de més dependència, s'arribava aquí. I tu tampoc feies claudicar aquell cuidador perquè tenia una remuneració econòmica. Clar, Jo vull afegir una cosa. És en moments de crisi tan importants com la que estem patint, els col·lectius més febles, més vulnerables, i en aquest cas, aquest col·lectiu, doncs, aquesta situació de crisi és tan important que també és molt vulnerable, els temes de la violència de gènere, o dels maltractaments, no violència de gènere, sinó potser els maltractaments, no, maltractaments a les persones grans, això també seria un fet molt important a detectar, un fet que hauríem de difondre molt i treballar molt aquest tema, perquè es donen. Totalment perquè la situació de crisi, els propis familiars, fa no un maltractament potser físic, però de paraula, d'aixecar la veu, no? De crispació, sí, sí. I això d'abandó. D'abandó. Hauríem de donar aquest suport al propi familiar, a lo millor que és degut també una mica a la situació, però això és un hi ha programes de formació a cuidadors informals en els quals en unes quantes sessions, són 25 hores, se'ls recondueix una miqueta, perquè hi ha que estan a punt de claudicar, hi ha que són d'aquells que estic crispat tot el dia, se'ls recondueix una miqueta dintre d'aquesta formació, i jo crec que pocs claudiquen i molts arriben a tenir aquesta qualitat amb el seu malalt, tot i que s'ha d'entendre que 24 hores amb una persona dependent es fa molt. Senyores i senyor, hem arribat a la fi del nostre temps, als compassos finals d'aquest Talaia d'avui. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir-nos les seves reflexions a propòsit d'aquesta crisi, de com l'estan vivint les persones grans i també de la tasca encomiable que estan fent tot sovint de xarxa social i d'ajudar la gent més jove. Gràcies, fins a una altra ocasió. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la seva atenció. Bé.